Prop de 1.000 alumnes de quart d'ESO s'han preparat físicament per participar en la primera edició dels Fit Games. Després de superar els 6 reptes que el Servei de Salut els ha plantejat a través de les xarxes, els millors de cada classe havien de fer un últim esforç en una prova de resistència i velocitat. Els millors de cada classe han demostrat avui el treball físic que han fet durant tot l'any. Una prova que consistia en sèries de 120 metres, jumping jacks i saltar la corda, els ha donat els últims punts per aspirar a la primera posició dels Fit Games. Al principi creus que pots anar a tope, però després als 2 minuts estàs rebentat. A mi el que més m'ha costat ha sigut els burpees. La primera vegada que ho vaig fer en 12 minuts i mig, i ara, tot i que he quedat última o penúltima, abans de penúltima, ho he fet en 8 minuts i estic molt contenta perquè he superat els meus límits. No tenia tanta força, o sea, el tema de burpees, jumping jacks, eso nunca lo había hecho. Y a ir haciendo ETCs, la venia a mi cuerpo, se me ha pegado y bien, yo creo que entre en valor lo he hecho bastante bien. El programa, dinamitzat pel Servei de Salut a través de les xarxes socials, té com a objectiu promocionar l'activitat física entre els alumnes de quart d'ESO de tots els instituts de la ciutat. A quart d'ESO hi ha una davallada molt important de l'activitat física perquè és l'última etapa d'escolarització obligatòria i en els quals els nanos estan obligats a fer educació física. Per altra banda, ens trobem que és una edat en la qual comença a haver un consum important d'alcohol, tabac i altres substàncies que no són les més saludables. Llavors intentem aprofitar aquesta última etapa on encara els podem fer treballar hàbits saludables a tots perquè és obligatòria i sabem que podem arribar a tothom. És una prova que és molt completa, es treballa la força, la resistència, la velocitat i no tothom podria acabar-la. De fet, hi ha alguns alumnes que no l'han acabat i s'ha de tenir un estil de vida molt saludable, molt actiu per poder acabar aquesta prova. Cuando salga, tengo que ir al gimnasio a hacer más deporte, así que fumar ya ni, no, ni de broma, eso ya descartado. Si quieres hacer deporte, nunca fumes. Una part dels jocs s'ha desenvolupat a l'assignatura d'educació física i l'altra fora de les aules. L'esport és també una opció d'oci saludable entre els joves hospitalencs.